gràfic es pot fer amb logotips, amb tipografies, no sé, és com tot. Perquè estic combinant les teòriques de Belles Arts amb les teòriques de filosofia i ja és una miqueta complicat. Però bueno, això jo m'ho passo molt bé personalment. A veure, aquest és un mètode que dèiem que no és aconsellable, i menys amb la gent jove. Aquest no és aconsellable. Tampoc és aconsellable un que també s'utilitza molt, que és una miqueta les píldores o les pastilles, no? Les pastilles anticonceptives. Per què no s'utilitza aquesta edat? Quin és el moment en què nosaltres aconsellaríem que les noies es prenguessin aquests anticonceptius? Doncs en el moment que les noies tinguessin o volguessin, ja veiessin que les seves relacions amb la parella són assídues i són constants. Llavors, si no hi ha una relació constant, és molt millor, com us deia, els preservatius, perquè aquestes formes esporàdiques permeten justament tenir molt de control en el moment que es toca. I van deixant anar petites quantitats d'estrògens i de progesterona, i que això és el que inhibeix la capacitat d'ovular. Per enfonsar temporalment, perquè a més tots eren d'ètnia gitana, un comportament fabulós, y el que manaba era el patriarca. Si el patriarca decía que se había ido el niño porque Dios necesitaba un ángel, pues todo el mundo lo aceptava. Llavors, això, tu et quedes que a mi com a mare em diuen això i jo no sé com reaccionaria, però ells ho acceptaven. Doncs allí està, però Creu Roja ha fet, la joventut ha fet una divisió. Ha fet Creu Roja Joventut i Creu Roja Adults. De 18 a 30 sou joventut i de 30 cap amunt som adults. Llavors, encara que en l'ordenador molts diuen no, jo tengo 30 però jo soy de joventut. Però l'ordenador ja t'ha passat cada cantó, l'ordenador és sant. Llavors, què passa? Joventut té unes inquietuds i, com torno a dir, sou joves, això no sé que no crec que ho hagi vist. Abans hi havia una furgoneta per fora de les discoteques que es deia Som Nit. No la veu vist ningú, no? Eren uns voluntaris que anaven a la sortida de les discoteques a dir no a la droga... Tinc una goma i me la poso aquí i la faré passar a l'altra, ¿vale? Fem així i passa a l'altra. Encara més impossible. I passarà totes les dues.